tanta gana que me menjaria un biquini sencer. I això què té d'especial? Home, és lo pitjor. Pa, mantequilla, formatge desfet, pernil i tot refregit. Calla, calla, que me fots calenta. Escolti! Eo! Ai, no hi ha ningú. Quantes hores fa que no mengem, xiquetes? Pues compta, hem sortit del poble, que eren les 7 del matí. I jo quasi no havia esmorzat, eh? No me pensava que arribar a l'Empordà costés tantes hores. Ni que haguéssim anat a Suècia. Ai, li hauries d'haver demanat lo cotxe a Joan. No, no m'agrada agafar el seu cotxe. Pues és guapíssim. Lo cotxe. Ja, però és que és horrible. Té una tendència a ratllar-se cada cop que l'agafo jo. No, i una ratllada al seu cotxe li fa un mal horrorós. Escolti! Oiga! Ja va! Per fi. Ui, perdoneu, noies. Què us poso? Un biquini. 3 biquinis. I unes pataques fregides. Voleu unes braves? Sí. Perfecte. Feu amanides? Que teniu molta gana? Sí. Doncs si us ve de gust, en l'Uart us pot fer una paella. Això seria l'hòstia, una paella! Voleu dir? Mos costarà una pasta gansa. Ai, va, xica, que em dies un dia, per una vegada que sortim del poble. Per favor. Una paella. Perfecte. Tornarem a casa en 3 quilos de més. Ai. A mi no m'entrarà el vestit. A la nit sortirem a ballar i ho baixarem tot. M'han dit que per esta zona hi ha una discoteca. No, una disco no, per favor. Jo aniria de copes, pels baretos del poble, per veure l'ambient. Però això no trau que després de tancar tots los baretos del poble acabem a la discoteca, no? Noies, no, que si us ve de gust, aquesta nit al Xiringuito de les Roques hi fan un concert. Mercè Segurada i toca Cop de Rock. Qui? Cop de Rock. És una banda molt bona de per aquí. Jo no n'havia sentit a parlar mai. És que encara no són famosos, però ho seran, eh? N'estic convençuda que ho seran. Bé, de fet, vull dir que ho serem. Que tu també ets el grup? Faig els cors i organitzo una mica les actuacions i tot plegat, però no... Però, tia, ets la nostra fada madrina, mos ho estàs arreglant tot. Ai, només mos queda una cosa. Quina? Saps d'algun puesto on puguem dormir? Només 2 nits? I baratet. No sé si us heu fixat quan heu entrat l'últim cartell a mà. Per la carretera Lo teléfono, per favor. Aquí. On vas tan esparracat? No teniu actuació aquesta nit? Sí, carinyo. Aquesta és la meva samarreta de concert. Ja mos hem instal·lat I no està esparracada, papa, és grunys. en un càmping. Doncs mira, aquest és el meu uniforme de treball. Un davantal i una baeta, perquè jo m'he quedat aquí a pencar aquesta nit. Ja ho vam parlar, aquesta nit surto jo. No, no crec que surti esta nit, estic rendida. Demà em quedaré servint i tu te'n podràs anar. Home, el viatge ha sigut molt llarg, eh? Què collons de bar? Hauria d'haver-la venut quan m'ho van proposar. Me'n donaven una pastarada. Ara estaria anant a pescar amb els amics. I per què no ho vas fer? Per tu, cap de fava, per tu. Perquè tinguessis alguna cosa segura per guanyar-te la vida. Clar, tonto. Però a ell tant li fot. Tot el que feim els pares vos ho passau pel forro dels collons. Una setmana i un dia. No me'l recordes, que me poso histèrica. No t'esperen a tu. De fet, sí. Adéu, hasta dilluns. A quina hora tornaràs? Quan em roti. D'acord, però que no sigui més tard. Va, Lluna, que no t'arregles. És que me sembla que no vindrem batros. Has parlat de lo teu, Joan, i t'ha contagiat lo muermo, no? No. És que hi ha 3 coses a part de sortir i empetar-se. Quines? Passejar, mirar la mar, pensar... Vols dir que han fet 400 quilòmetres en 2 canvis d'autobusos? Que mos hem gastat 5.000 i pico peles en los bitllets, la paelleta, la tendeta del campinguet i tota la merdeta, i que mos hem hagut de dutxar en aigua gelada per després quedar-nos aquí mirant la lluneta, amigueta? És que no coneixem ningú. Però si esta és la gràcia. Bo, no penses vindre de festa? Pot ser un ratet. Però me retiraré prompte. Estic morta. Morta. Morta estaràs com no espaviles i t'arregles, perquè te mataré jo mateix en les meues pròpies ungles postisses. Vinga, xica, posa les pintures a càrrec i anem a triomfar.